No sé pas què haig de fer. Sempre he pensat que tots bé dirigia, però em trontolla la fe. He esdevingut una pèssima guia. A quants éssers puc jo salvar de l'infern? Com puc fiar-me d'un dret tan injust i cruel? Vols la resposta que no puc donar-te i busques la llum que has d'encendre tu. Cada incidència ens dona experiència. Pensa en el que vas veure. Quin creus que és el teu deure? No sóc més sàvia que quan vaig deixar que morissin els fills i les filles. Com podré pas al cel garantir que cap error tornaré a repetir? Si em retiro i us deixo exposats, creus que l'infern s'atreveixi a atacar? No ho sabràs, el temps dirà, i tot el pes carregaràs sobre tu. Retorna amb l'alè, fes-me de guia, si us plau, que és el que he de fer. Aquella obra no és culpa teva, ho podràs expiar. Com ho puc Però expiar? t'has d'empoderar. Si totes les ànimes poden salvar-se i el perdó aquí poden trobar, com ho faig?